Comencem la segona part de l'Àrtic d'avui i ho fem en companyia de la Marta Pessarrodona, tot un Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, que avui seu al nostre sofà, per primera vegada al sofà de l'Àrtic. Marta, què tal? Molt bona nit, benvinguda. Bona nit, gràcies. Em fa molta il·lusió rebre't aquí i felicitar-te per aquest Premi d'Honor. No et preguntaré si és el premi que més il·lusió et fa, perquè en portes uns quants, però potser sí que és el que en circumstàncies més estranyes has rebut, no? Té una cosa... Sí, en circumstàncies estranyes que no hauria volgut, voldria que, diguem, viure en un moment diferent del que estem visquent, no? Clar, deixa'm recordar que és un premi que atorga Òmnium i que el seu president és a la presó. És a la presó i que m'ho va notificar amb una carta manuscrita. Només jo, perquè vaig anar a Madrid al Suprem, ens vam poder abraçar i vam parlar com 8 segons. M'agradaria més que hagués sigut en una altra situació. Però el problema veritable d'aquest premi és que és potser el més important, o sigui que no pots confiar que en tinguis un altre que el superi, no? Escolta'm, els premis fan més il·lusió a la joventut o a la maduresa? Es reben diferent? No sóc una persona de premis, eh? Dona, te'n dona la Creu de Sant Jordi, el Premi Nacional de Literatura. Tots me'ls donen sense que els demani, eh? Vull dir, no sóc d'anar de premis. M'he presentat a molt pocs premis a la meva vida, eh? Vull dir, gairebé, i tots els que tinc no són de presentar-s'hi, són de què te'ls donen. Tot i així, quan te'l donen, et fa com més il·lusió? Quan ets jove et projectes més la carrera, però quan ets gran te la veus més reconeguda? Sí, però a més a més es donen unes circumstàncies molt especials. Quantes persones tenen una biblioteca amb el seu nom? Jo l'hi tinc, a Sant Cugat. I tant. Per tant, soc molt afortunada en aquest aspecte. Perquè, esclar, un cop morta, doncs el que vulguis... Jo, per exemple, la biblioteca aquesta, que és la Mirasol, Sant Cugat... Ai, Mirasol, Marta Pessarrodona, Sant Cugat... Perquè saps que Sant Cugat té diversos barris i tal. Doncs està al costat del passeig Montserrat Roig, que és un passeig que va paral·lel a la via dels trens aquests de la Generalitat, ara de la Generalitat. I és clar, sempre penso, pobra Montse, el que li agradaria veure's aquí en una plaça, en un carrer, en un passeig. Jo hi vaig a passejar molt amb la gossa i tal. I tu et veus en la biblioteca que hi ha just al costat, no? Exacte, estic molt contenta perquè estic al costat, no? Però penso, pobra Montse, que no ho pot veure, no? Però la Marta Pessarrodona sí que ho pot veure, pot entrar a la seva pròpia biblioteca, que té el seu nom, i pot presumir d'una carrera de més de 50 anys que nosaltres ho hem intentat resumir així. L'escriptora terrassenca Marta Pessarrodona, amb una carrera de més de 50 anys, és tota una ambaixadora de les lletres catalanes. Poetessa de verb àgil i incisiu, ha escrit també retrats de donasses, com diria ella mateixa, de la talla de Montserrat Roig, Maria Aurèlia Capmany, Mercè Rodoreda o Frederica Montseny, a part de recordar-nos un exili de la cultura catalana en general l'any 39. Per tot plegat, 9 anys després de rebre el Premi Nacional de Literatura, ha estat guardonada amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. I nosaltres la rebem avui a l'Àrtic, on pensem que és un honor, i fins i tot un premi, rebre tot un referent de les nostres lletres. Com deia Marta, un honor tenir-te aquí, al sofà de l'Àrtic. T'hem presentat el perfil com a ambaixadora de la nostra llengua i la nostra literatura. Tu que has viscut i que coneixes bé ciutats com Londres, com Berlín, fins i tot Buenos Aires i Nova York, i tens una estreta relació. T'has sentit? Et sents ambaixadora de la nostra cultura? Home, jo procuro ser, no? Vull dir, procuro sempre que quedi molt clar que Catalunya existeix. De fet, estic pensant com vas recollir el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, la Lluïsa Julià, que formava part del jurat, va dir que tu havies trigat o havies tingut una forma peculiar de descobrir la llengua, entenc, descobrir la llengua catalana literària. En ple franquisme, com hi arribes, tu, a escriure en català? Bé, una... Suposo que... Bé, la més influència és que la meva família és catalana. Era ridícul... Jo encara tinc cartes de 15 i 16 anys, als 15 anys ja que vaig passar un estiu a França, cosa que ara és el més corrent del món que fan la gent de 15 anys, però de la meva generació era molt rara això, no? I les cartes a casa eren queridos papàs i mamàs. Ah, escriure-los en castellà, no? En castellà, fins als 17 anys o així es vaig escriure en castellà. Mai em vaig poder examinar res en català. I quan vaig decidir... Però va haver-hi un moment que vaig veure claríssim. Ja escrivia poesia, i m'anaven a publicar un parell de poemes o així, els primers... En castellà? A Cuba, sí, en castellà. I vaig dir no, vaig dir que no volia publicar-los. I vaig pensar que la poesia és una cosa que t'exigeix una sinceritat que ha de ser amb el que és de veritat la teva llengua. I la meva llengua era la catalana. A casa meva mai em van forçar, eh? La meva mare m'escrivia en català. La meva mare era molt nena de la República i era la que escrivia cartes quan jo estava fora, no? I suposo amb faltes d'ortografia i tal, però ella s'expressava bé en català. I jo, queridos papà i mamà, i mai els havia dit ni papà ni mamà ni queridos. Però literàriament no se t'escapava per allà. Literàriament era en castellà. Però vas publicar els teus primers poemes finalment en català i després d'una llarga carrera tens aquest premi que ens ha portat avui a convidar-te al sofà. Un premi que crec que és la sisena dona que guanya en 50 anys, en 51. I em sembla la tretzena de poeta. No sé si la bona... Ningú se'n... Vull dir, és molt espectacular que només siguem 6 dones, no? Sí, sí, mireu-les, aquí les tenim. Sí, sí, som 6 dones. Però és que, a més, hi ha molt pocs poetes. A sobre. Poetes, homes i dones, eh? Sí, sí, sí. Perquè Catalunya és un país de poesia, de grans poetes, a més. Homes i dones, eh? De fet, no sé si la bona notícia, o digue-li optimista, és que d'aquestes poques dones són 3 dones en els últims 4 anys. No sé si hi ha un canvi de tendència. Ets optimista respecte a aquesta paritat? Sí, suposo que sí. I encara seré més optimista quan l'any que ve torni a ser una dona. Perquè tota la vida han sigut un home després d'un home i ningú diu res. Si l'any que ve és una dona, bueno, serà notícia. De fet, la primera dona que va guanyar aquest premi va ser la Mercè Rodoreda, que tinc entès que tu la vas conèixer als seus últims anys de vida. Sí, la vaig tractar molt... Quina Mercè Rodoreda recordes? Una dona superintel·ligent, una tímida patològica, era supertímida, i una dona molt intel·ligent i molt senyora i molt bé... Vull dir, tinc un record fantàstic de la Mercè Rodoreda. Just abans de recollir aquest premi, que va guanyar, com deia, la Mercè Rodoreda com a primera dona, publiques aquest poemari que avui també en volem parlar, aquestes variacions profanes, que de fet ja porta a la faixa, guanyadora del premi... El món de l'edició es mou ràpid. De tota manera havia de sortir... O sigui, ja vam quedar amb l'editor que no sortiria abans del dia del llibre, perquè els dies dels llibres ara tot només és de famosos... I queda per allà perdut, no? Exacte. I un de poesia té un altre públic i una cosa d'aquestes. I potser l'editor l'ha avançat un mes, però ja havia de sortir. L'editorial Viena publica aquestes variacions profanes. Et porta molt a escriure un nou llibre? Quant temps hi has dedicat? Aquest 20 anys. 20 anys sencers. Perquè la teva poesia bàsicament es cou a foc lent. Molt lent, molt lent, molt lent. Al contrari, que quan escric... Ara que porto un temps escrivint bastant poesia, m'agafa por. Per què? Perquè no vull ser una autora prolífica, saps? La poesia és que n'hi ha prou amb un poema. Et diré que n'hi ha prou gairebé amb un vers, amb una línia, per ser famosa, vull dir, o per tenir reconeixement, o perquè algú t'admiri, o aquestes coses. La poesia no és qüestió de quantitat, és qüestió de qualitat. Tinc entès que tu has descartat molts poemes teus, que ets molt crític amb la teva pròpia poesia. Sí. Més que descartar-los és que ja no els escric. Jo soc molt mental, no? I quan escric, llavors retoco, i hi ha poemes que se m'han allargat anys, eh? Vull dir... El més curt que tinc de poema, que és un poema en prosa, que és facilíssim de dir perquè és curtíssim, Coloma, una finestra de Barcelona. Tenia exactament els teus ulls, què volies dir-me? Ja està. Aquest és el poema? I ara em diràs quan vas triar a escriure? 7 anys. De la bo, Marta? Sí, ho prometo. No, 7 anys, de què em llevava a les 8 del matí, i ara l'he d'escriure. Però no acabava de trobar... I en Homenatge a Walter Benjamin, que és un llibre que es titula Homenatge a Walter Benjamin, que és de poemes en prosa, que és allò que es va inventar al segle XIX, Baudelaire, que pràcticament només depèn de que, en comptes de posar-los en forma, diguem, de poema, doncs és com una prosa, no? Una prosa poètica, no? La prosa poètica té unes altres regles del joc i tal. I és un llibre que vaig buscar molt provocar silencis. El silenci és clau, també, en alguns passatges d'aquest llibre que tenim aquí. Que, de fet, aquest és el teu desè poemari, Marta, és més o menys ben comptat, són 25 poemes que estan, en certa forma, això, variacions profanes d'impregnacions de la Bíblia. Tu ets molt creient, o més que creient ets mística? No, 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 el que soc és lectora. I com deia Borges, la Bíblia no és que sigui un llibre, és una història de la literatura. És que pot tenir, la té, sens dubte. I el que em queixo de la meva educació catòlica, com ja ben tinc una educació catòlica, és el poc que ens feien anar a la Bíblia. A mi la passió per la Bíblia em va agafar a través de la literatura anglesa. I, per exemple, els anglicans... Sí, els anglicans i tot, la Bíblia se la saben de memòria. I aleshores, quan llegeixes, no sé, un Forster, una Virginia Woolf, i veus una frase una mica rara i dius, ai, és Bíblia. I vas a buscar el referent, no? El Nou Testament o el Vell Testament. Tinc la famosa, que n'hi ha també de Shakespeare i tot, uns llibres que es diuen Concordance tu, o sigui, i llavors busques allò, ànima, i trobes capítol tal, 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 qual, això. Aleshores, traduint això, és molt pràctic tenir una concordance d'aquestes, perquè saps que en una novel·la de, per exemple, Forster, que vaig traduir a Rumor de Vida, una habitació amb vistes, ho van titular, a la llengua castellana, va ser la meva primera traducció llarga anglesa, la vaig fer visquent a Anglaterra. I, esclar, era una novel·la del 1909 o així. I tot d'una sortia una cosa que no era el propi del llenguatge de 1909 o de l'època. I ho vas a buscar... Ho vas a buscar a la Bíblia, que és una altra mena de llenguatge. Allà ho trobes. De fet, estic pensant, aquest poemari, diu l'Àlex Susanna en el pròleg, que és una mica de... per dir-ho així, diàlegs, converses, homenatges i memòriams als teus morts. Maria Mercè Marçal, Gabriel Ferrater, Aurora Bertrana, Esther Tusquets i molts d'altres. Podríem dir que són això, com converses privades fetes vers? No sé, sempre m'ha passat. Jo no... Bé, vaig decidir, llegint, sabent, per exemple, com es diu, el Costa Llobera, que és poeta que admiro, òbviament, perquè jo com penso en poetes catalans, poden ser valencians, mallorquins, vull dir, jo penso més en els països catalans que en Catalunya estricta. Aleshores, Costa Llobera, el 1904, va donar una conferència a l'Ateneu i va dir que a partir d'aleshores només escriuria en vers hebreu. Per entendre's, és el vers dels Salms. I si t'hi fixes, tot el llibre és tipus... Tipus Salms. Tipus Salms, no? És cert. Clar, hi ha noms propis, aquí citaves Costa Llobera, hi ha, per exemple, Gabriel Ferrater, que jo no sé si per Marta Pessarrodona seria una altra persona o una altra poetessa si no hagués conegut a Gabriel Ferrater, amb qui us va unir una relació molt especial. Naturalment, naturalment, seria una... Però no sols com a poeta, sinó com a persona, no? Era un fora sèrie absolut, i ha estat importantíssim. Encara és molt important a la meva vida. Viurà mentre jo visqui. Clar, recordem que Ferrater es va suïcidar 3 dies abans de complir els 50. En certa forma, algun cop has dit que hi havia en aquest suïcidi una mica conseqüència d'haver viscut l'exili, que molts fills de l'exili també van patir. I la guerra, esclar, naturalment. Si tu mires, per exemple... A més, és un tema molt dur, aquest del suïcidi, vull dir... Però jo he arribat a la conclusió fa anys que hi ha gent que es mor, jo què sé, del cor, de la malaltia, la que sigui, càncer, el que sigui, i n'hi ha que es moren de suïcidi. Vull dir, hi ha com una cosa que no saps explicar-te i que no hi ha manera de salvar-los. Parlant de l'exili, Tu també hi has dedicat bona part dels teus esforços literaris. De fet, tenim aquí també sobre la taula aquest França 1939, un llibre reeditat per Ara Llibres. Entraríem aquí en una conversa que podria durar 50 minuts més, però entenc que era important per tu repensar aquest exili, revisitar aquest volum. Sí, és que, bé, la cosa em va agafar després quan vaig estar 3 anys fent la biografia de Mercè Rodoreda. És clar, fer la biografia de Mercè Rodoreda és entrar en l'exili. I la vaig fer el llibre, i estic encara d'acord, però vaig notar que jo mateixa volia saber més de l'exili. O sigui, al tocar l'exili vaig voler saber més. I jo sempre dic, i ja fa temps que dic, que la manera millor que tinc d'entendre les coses és quan les he d'explicar. I, per tant, ho faig egoistament, en certa manera, no? Creativament t'inspira també. Exacte, però, a més, com que les he d'explicar és quan les veig clares. I has parlat també de l'exili violeta, no? Dient que les dones van patir també, i molt especialment, l'exili. Sí, és que és curiós. En realitat, sempre, tant al França 1939, la cultura catalana exiliada, la cultura catalana, no és tots els exiliats, que mereixen tot el meu respecte, però està acotat. I aleshores l'exili violeta també és les dones de la cultura. I és clar, n'hi ha poques, moltes menys. Dones n'hi van anar moltes a l'exili, però eren la muller de... Amb nom propi, no? Amb nom propi, no. I també la reivindiques, tu, aquí. Hombre, clar. La Marta Pessarrodona, que podríem estar hores parlant d'això, de l'antologia que t'ha publicat l'Àngels Gregori, etcètera, però se'ns acaba el temps i això sí, no volem deixar de fer el nostre habitual qüestionàrtic. Coneixes bé, més o menys, la fórmula, Marta? Àrtic és sí. Àrtic és sí. I Antàrtic és no. I Antàrtic és no, molt bé. Vull après. Ens veuen des de Sant Cugat, a betevé, això ens agrada molt, perfecte. Marta, estàs a punt? Primera qüestió. Si no fossis escriptora, series infermera, Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. Però de petita vas estar... De petita, sí. Vaig dubtar durant 15 dies, sí. Però després dius que et fa por de sang. Sí, marejo. O sigui que... No, res. Següent. Catalunya serà independent i tu ho veuràs amb els teus ulls. Àrtic o Antàrtic? Àrtic, Àrtic. Sí, ets molt optimista? Soc absolutament optimista. Sí. Tens alguna cosa que sàpigues que nosaltres no sàpiguem per aquest optimisme? No. Perquè ara està tothom així. Tinc la intuïció. Tens la intuïció. I el desig. D'escriptura i el desig. Va, següent. A casa nostra, els traductors, recordem que la Marta ha estat traductora de grans noms, es guanyen millor la vida els traductors que els autors, Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Això és així, t'ho he sentit dir algun cop, però... No, i el traductor o la traductora no es guanya també la vida, se la guanyen els traductors de Nord-Amèrica. Per exemple, el traductor de Borges, l'americà, diguem, l'anglès americà, va guanyar molt més diners que el propi... Que el mateix autor. Però, dintre de no guanyar-te molt bé la vida com a traductora, sempre te la guanyes més que com a autora. Següent. Cada vegada, Marta, estàs més enamorada de Barcelona. Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Clar, recordem que tens un llibre titulat L'amor a Barcelona, del 1988, era una gran declaració... 98, sí. Gran declaració d'amor a la ciutat. Segueixes estant... Anaurà, perquè vius a Sant Cugat, no sé si cada cop ets menys urbanita... Bueno, tinc pis a Barcelona, també. I, escolta'm, Barcelona, per qualsevol persona catalana, sempre és important. És la capital de Catalunya. I això ho tinc molt sagrat. No li fa ombra ni Londres, ni Berlín... És diferent, no es pot comparar. No es pot comparar, d'acord. Tens l'amor i els amants, no? Sí. Següent. Tens més samarretes als armaris que llibres als prestatges. Àrtic o Antàrtic? Antàrtic, però tinc moltes samarretes, Tinc moltes samarretes. En tinc com 100, vull dir. 100 samarretes? De temes diversos, mira. Sí, del tot. Ara et vaig buscar una samarreta de BTV i així acabes d'ampliar... Sí, la col·lecció. Va, Marta, l'última. Mirant enrere, estàs orgullosa de la vida que has viscut i les decisions que has pres. Àrtic o Antàrtic? Àrtic, però amb matisos. No canviaria res de la meva vida important. La gent que he estimat, coses no sé, moltes coses, l'important no canviaria res, però de detall que ho canviaria pràcticament tot. Aniria més a veure una tia que no vaig anar a veure prou, jo què sé, faria d'altres coses. De detalls en canviaria molts, però el bàsic, dedicar-me a escriure poesia, voler viure fora, estimar els seus pares, tot plegat ho deixaria igual. Doncs amb les essències de la Marta Pessarrodona ens quedem. Ha estat un plaer, realment. Felicitats pels premis, per les edicions i reedicions i per molts anys més de versos i de traduccions. Moltes gràcies.